en les seves lleis, en les seves decisions pel país. I qui me sabria explicar què és la dictadura? Sí, un dictador. Per exemple, un governador és una guerra per interessos altres per pensar cada ell de govern sense eleccions. Està molt bé perquè normalment una dictadura acostuma a començar amb una guerra. I per ja no se'n va mai més. Molt bé la de és que una sola persona té tot el poder, naturalment perquè hi ha una força militar darrere que el recolza, i llavors, què us sembla que és millor, la democràcia o la dictadura? I ara la diferència que hi ha entre aquell nen m'assabrat i aquell nen m'assabrit, quina diferència hi ha entre